Amb la casa d'oficis soc protagonista del meu futur. Amb la casa d'oficis faig pràctiques en espais singulars de la ciutat. Amb la casa d'oficis treballo i em formo alhora. Amb la casa d'ofici estic més preparat per trobar feina. Amb la casa d'ofici aconsegueixo un certificat professional que acredita les meves competències.